acabar després de la pausa per la publicitat, hem acomiadat a la Comissió de Pastorets amb el seu premi líder i en tenim un altre perquè avui els volem presentar des del magazín el guanyador del Premi Emprenedor d'enguany de l'any i de l'edició del 2023, que ja saben que es va atorgar el passat dia 23 de febrer a l'església de Sant Pere de Ripoll. El Premi Emprenedor va anar a parar a la Galeria d'Art Art 60. Avui tenim el seu impulsor que ens acompanya com a protagonista en el sofà, que és el senyor Quim Banyó, que ens explicarà una mica què és Art 60. Quim, bona nit i benvingut. Bona nit i moltes gràcies. Primer de tot, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Realment va fer molta il·lusió. Va fer molta il·lusió. Perquè un projecte que neix ara fa un any escaig, que hagi tingut aquest reconeixement tant per part del jurat com per part del públic votant, fa molta il·lusió, sincerament. Estem molt satisfets. De fet, moltes vegades relacionem el món de l'emprenedoria amb el nom de l'empresa, de la indústria, i també es pot emprendre en el món de la cultura. Vosaltres sou un exemple. Efectivament. L'espai Art 60 neix d'aquesta voluntat d'emprenedoria en un moment determinat on, després de tota la vida dedicat a la meva professió, que ha estat vinculada al món del màrqueting i la comunicació, considero que seria interessant emprendre un projecte on hi juga un paper molt important la il·lusió. I, d'una afició més o menys oculta o amagada, o si més no mai explotada cap al món de l'art, neix aquesta idea d'obrir una galeria d'art a Sant Joan de les Abadesses. Galeria d'art, segle XXI, any 23, 22, finals del 22, començaments del 23, molta gent diria que és agosarat perquè la gent no compra art. És com tota la vida. La gent segueix comprant qualsevol mena de producte. Anem a parlar així de l'art, cosa que em fa una mica de basarda, eh? Basarda. Però sempre hi ha un públic. Sempre hi ha un públic per qualsevol producte que tu vulguis vendre. El secret està en trobar-lo. Jo sempre poso l'exemple de que en plena crisi com estem ja des de fa uns anys, la venda de cotxes de superluxe segueix funcionant. I dius, com és possible que la gent es compri determinades marques de cotxes que valen centenars de milers d'euros? I en canvi el mercat hi és. Amb l'art, salvant les distàncies, passa el mateix. Potser el secret està en la capacitat de poder vincular una proposta artística amb un públic potencial comprador. I en ello estamos, que diuen. Això és el que esteu vosaltres treballant, però jo diria que la vostra galeria és molt més que una galeria d'art, perquè vosaltres també aposteu per tot el món de la cultura, eh? Sí. No només cap a una branca, sinó que ho feu amb el seu ampli espectre. Efectivament. I de fet no l'hem volgut batejar com a galeria, es diu espai Art 60, perquè volem que sigui un espai d'art, un espai on pugui haver-hi tota mena d'expressió cultural que, dintre de les capacitats i característiques del local on estem a Sant Joan de les Abadesses, hi tinguin cabuda. I és veritat que, més enllà del calendari d'exposicions que, està planificat i hi ha un horitzó per davant, volem que, a més, fer un acte complementari, que pot ser, i ha estat així, presentacions de llibres, pot ser conferències. Vam fer una obra de teatre en petit format, ara fa un parell de mesos, encara no, i repetirem. Vol dir que tot allò que tingui una vinculació amb l'art i la cultura és la raó per la qual l'Espai Art 60 vol oferir el seu servei al primer lloc als nostres veïns de Sant Joan i per extensió el Ripollès i les comarques veïnes i qui sap. Quan obriu l'espai, què us diu la gent? Hi ha de tot. Hi ha que ens diu que som uns il·luminats, hi ha qui ens diu que som uns inconscients, hi ha qui ens diu que ja era hora, que Sant Joan fa de l'ordre de 25 anys havia hagut una galeria d'art amb un cert ressò i que estava molt bé. I clar que sí, ens encoratjaven i ens donaven aquesta empenta que a vegades el sentir-te reconegut t'ajuda, no? És un plus de creure en el projecte. La veritat és que l'acollida a Sant Joan ha estat magnífica. Només tinc paraules d'agraïment pels meus veïns i veïnes
i pel propi ajuntament, en fi, vull dir, hem, diguem, caigut de peu, que a vegades es diu, no? Vull dir, tenim aquesta satisfacció de que la galeria ha estat molt ben acollida. Què li diries a aquella persona, Quim, que moltes vegades no entra a una galeria d'art? Sí. Ja sé, que sou un espai, però que no entra en aquest espai de cultura, sí, que també és el vostre espai Art 60, perquè no hi entra mai. I potser té aquella por, aquella reticència de què hi trobaré jo. Efectivament. I què hi vaig a fer si tampoc vull comprar res? Tampoc vull comprar res. Perquè és una galeria comercial, és un projecte d'emprenedoria, és una galeria comercial. I, ui, això no és pas per mi, l'art és molt car, jo no n'entenc, vés a saber. Però volem trencar aquestes barreres d'entrada, perquè és veritat que hi ha un art elitista, és veritat que hi ha un món d'especulació al voltant de l'art, però aquest no és el patró de funcionament que volem tenir per l'espai. I, de fet, tots els actes complementaris que anem fent a les exposicions persegueixen una mica aquest objectiu. Nosaltres el que volem és que, darrere d'un magnífic tas de cerveses La Minera que vàrem fer a la galeria, a l'espai, gent que no hagués entrat mai a una galeria d'art, darrere del tas de cerveses hi va entrar. I es va trobar en un espai que, a més de, en fi, de les especificitats pròpies del tas de cerveses, hi havia obra exposada i va generar una curiositat. Això és el que volem, obrir al públic en general interessat per la cultura al món de l'art específicament, el món de les belles arts, per dir-ho així. Pintura, fotografia i escultura contemporànies, que és on volem d'alguna manera centrar el nostre posicionament, si utilitzem un terme d'emprenedoria, no? Un terme de màrqueting. Moltes vegades entrem en un museu i no comprem, no? Una galeria, un espai, també ens ha de permetre conèixer, a vegades de primera mà, fins i tot l'autor, no? Tindrà la sort de que ens expliqui quina és la seva obra i com veu la seva obra, no? Que cada autor la veu diferent. En un museu tu tens la llibertat d'entrar, és un servei públic, la majoria de casos, hi ha museus privats, lògicament, però el que no tens és l'obligació de comprar, exactament igual que una galeria d'art. És la mateixa? És la mateixa. Però potser per una qüestió d'escala, potser perquè tens el propietari, impulsor, galerista, el que sigui allí, potser perquè els quadres, les peces que tenim exposades tenen la seva cartela, amb les característiques i el preu, pot tirar enrere aquesta tranquil·litat d'entrar, obrir la porta i disfrutar d'un espai on l'art explica moltes coses. Explica moltes coses i genera unes sensacions molt plens. Ja en parlarem. Si t'agrada l'obra ja trobarem la manera, però no és aquest. No fora sincer si digués que no és aquest l'objectiu, però primer, gaudiu-ne, i si hi ha alguna cosa que us agrada, entreu i mireu, i ja està. Heu fet una aposta també per artistes molt propers, eh? Sí, hem començat a moure el que volem que sigui un mix de talent emergent i artistes consolidats. Però és veritat que en aquests moments hi ha una certa inclinació cap a artistes consolidats, però no qüestió purament de que la galeria es reconegui com un espai on hi ha hagut artistes d'un cert prestigi que han confiat al venir a fer una exposició. I això ens dona una certa, diguem, volada. I amb aquest nom que esperem guanyar, amb aquesta línia que comencem a tenir, sí que llavors ja és un projecte de segon semestre d'aquest any i de l'any que ve, donant més oportunitat a valors emergents. Però és veritat, han vingut artistes de Ripollès, han vingut artistes de la Garrotxa, d'Osona, i una mica estem en aquesta línia. Però, d'alguna manera, volem obrir-nos més. És a dir, al final el que volem és que els nostres veïns tinguin a l'abast un tipus d'exposicions que, bueno, potser hi ha més costum, pues, d'anar a Barcelona o d'anar a Girona o d'anar a altres poblacions. Potser no cal
potser no cal. Jo dic en tota humilitat perquè, evidentment, el potencial i les capacitats de la galeria tot just estan començant a funcionar. Ja en parlarem. Però no, l'idea és aquesta. Però, i aquesta idea també dona volada als artistes comarcals i locals. No, que moltes vegades es queixen de que hi ha pocs llocs on exposar. Efectivament. I... o exposar sense vendre, perquè clar, al final també s'han de guanyar la vida els artistes. I no? Tant, i tant. I en aquest sentit, el model de funcionament volem que sigui molt assequible per l'artista. Nosaltres cedim un espai que intentem que sigui confortable, que sigui còmode, que la gent s'hi trobi a gust i que l'obra pugui lluir. I el cedim sense cost per l'artista. Espai Art 60 es fa càrrec de la promoció a xarxes socials, a cartelleria, que distribuïm doncs, pels llocs que creiem que la comarca pot haver-hi una certa notorietat. I si es fan operacions, arribem a un acord amb l'artista perquè la galeria tingui doncs, una comissió sobre les ventes que es facin. Clar, això facilita molt la presència de talent emergent, que, bueno, aviam, no pots anar a demanar-los un cànon per poder exposar, perquè no és el cas. Moltes vegades és una afició, no és una professió en aquests talents emergents, per el que tu comentaves abans, que el món de l'art, bueno, és complex, no?, guanyar-se la vida en el món de l'art. Llavors, el que no podem fer és tenir com uns peatges d'entrada que tirin enrere possibles artistes importants. Uh-huh. Què tenim en aquests moments a l'espai Art 60? Què podríem veure? Ara res. Home, ara tenim un líder. Sí, tenim l'estatueta del líder que em va fer molta il·lusió. Realment, abans ho comentava, va ser un acte molt emotiu. Vull felicitar Corissa per lo molt ben organitzat i lo molt a gust que ens varen trobar tots. Però a dia d'avui, dimarts, ens trobem en aquest moment de canvi d'exposició. Hem tingut a la Rosa Serra, l'escultora bigatana, l'hem tingut fins al diumenge passat amb les seves escultures i ara estem remodelant l'espai per el proper dissabte 16 a les 12 del migdia inaugurar una exposició de pintura d'un pintor format a l'Escola Llotja de Barcelona. Ell és originalment suís, però afincat a Barcelona des de fa molts anys. Crec que viu a Sant Just d'Esvers, si no estic errat, i si estic errat, dispensa Richard, que ens porta una pintura que ell anomena corbisme en contraposició al que seria el cubisme. El cubisme amb les seves línies rectes, amb els seus angles d'usos, bueno, dona una empenta, dona un impacte, dona una impressió. El cubisme, que el propi nom ho diu, la corba, genera un impacte més suau, genera una voluntat de continuïtat, la recta acaba, la corba no, la corba la pots fer anar seguint, i ell manega aquesta idea del corbisme amb una obra molt contundent en quant a color i formes, molt propera al món de l'expressionisme, i amb una paleta de colors realment important. Crec que és una exposició que cridarà molt l'atenció. Que no es deixaran diferents per al que expliques. Molt diferents. I he de dir que no és cert del tot que en aquests moments no estiguem fent res, perquè el Palau de l'Abadia, no a la pròpia seu d'Espai Art 60, sinó al Palau de l'Abadia, i per una gentilesa de l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses, hi ha en aquests moments uns grafits d'en Manuel Solà, que és un en aquests moments escultor, però que en el seu moment va ser pintor, i en el trienni entre l'any 1988 i 1991 va expressar el seu desencant, el seu desencís sobre un model de societat que semblava podríem arribar a tenir en el moment en què la democràcia s'instaurés a l'Estat espanyol, i que realment no va ser així. I hi ha tota una generació que es va sentir desencantada per aquest tarannà que va agafar la política i la societat de l'Estat espanyol.
I ell ho va expressar amb aquests grafits que es poden veure fins al 31 de març al Palau de l'Abadia, a la segona planta del Palau, no pas en el claustre, que pues, lògicament estava ocupat pel calendari d'exposicions que habitualment l'Ajuntament i la institució de l'Espai Art Abadia té compromesos. Quim, l'escultura sabem que la teniu a l'Espai Art 60, que és una que ja forma part de les escultures que teniu. Aquesta no es ven, eh? Aquesta no. Com ho vau celebrar? Que és la pregunta que demana tothom. Pues mira, nosaltres vèiem que en les votacions populars anàvem davant, però sabíem que hi havia la decisió del jurat, que en tot cas podia modificar d'alguna manera el resultat final, no? I caram, a més vam ser els primers en sortir a l'escenari, amb el que va ser una mica... Quan vam sentir el Fire 60, jo anava acompanyat de l'Anna, de la meva parella, i ens vam mirar tots dos i caram, quina il·lusió, no? Ens vam anar a sopar. Molt ben fet. Ens vam anar a sopar. L'Enric m'acaba de dir el que jo sempre volia escoltar. Com es celebra les coses d'aquest país? A taula. A taula. A taula. I tant. De totes les coses importants del país es celebren a taula. I un premi com els líders s'ha de celebrar a taula. Quim, gràcies de veritat per acompanyar-nos. L'enhorabona per al premi, però també l'enhorabona per la iniciativa d'obrir aquest espai d'art, que és molt més que un espai d'art, com ens has molt ben explicat. Gràcies avui per acompanyar-nos. Moltes gràcies i en tot cas deixem repetir l'agraïment a Corissa per la possibilitat d'haver-me presentat als premis i la visibilitat que el guardó sens dubte està tenint. I això, per un projecte que comença, doncs és important que quan més et coneguin, millor. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per ser-hi. Gràcies també a tots vostès per seguir-nos cada dia. Tanquem avui, però demà no tornem, perquè demà justament podrem veure i fer el seguiment dels Premis Enderroc, que els hi oferirem en directe. Tornarem divendres. Gràcies. Fins divendres i que passin una molt bona nit. Adéu-siau.